fins a l'1 d'octubre i sortirem massivament a votar. A tots vosaltres, una abraçada i una salutació fraternal. I, Millo, Soraya, no sé si no va gaire seriosament que hem de prohibir aquest acte i els centenars d'actes que vindran. Però crec que coincidirem tots plegats. Una abraçada fraternal dels milers d'insubmisos i insubmises que en aquesta plaça us desafien. Candidatures d'Unitat Popular defensem el sí a la república perquè volem fer caure el règim del 78, perquè aquesta és la porta, la finestra oberta a que al conjunt de l'Estat s'alliberin la resta de pobles, perquè aquesta és la nostra aportació solidària a Europa, fer una república social, justa, democràtica, obrir un procés constituent, participatiu, popular, que li doni la volta a la situació econòmica, a la situació antidemocràtica que vivim i faci del nostre país, de la nostra república, el millor exemple del món, el millor exemple d'Europa, de com Europa construeix tot aquest soroll positiu, mediàtic, fiscal, de jutges, de militars, de policies que amenacen, que no saben fer més que abordar, que criden per veure si ens faran callar. És el soroll del seu món que s'ensorra. És l'últim tram d'aquesta pugna que mantenim el poble contra l'estat demofòbic, contra el règim del 78. Hem d'aguantar unes poques setmanes més aquesta pugna per veure com cau el règim. Fa anys s'escantava que havíem d'estirar una mica per aquí, una mica per allà, per veure si l'estaca queia. Aquesta vegada farem caure tot el tancat, i en el tancat, on hi havia un tancat, de Catalunya, la seva secretària general i diputada al Parlament, Marta Rovira. I em semblava que l'altre dia al Parlament, a part de prendre aquestes dues paraules que deien el filibusterisme i l'equidistància, n'havíem après una altra, que és la reconsideració. Perquè mira que em van fer les reconsideracions al Parlament en aquell debat. Un patiment, no paciència. Venen dies, els dies que ens queden fins l'1 d'octubre, que en rebrem moltes de reconsideracions. Cada dia hi haurà 1000 reconsideracions. Cada dia n'hi ha 1000 notificacions, amenaces, de tot, anuncis catastròfics. I nosaltres tenim un missatge per aquests que demanen que cada dia ens reconsiderem. Venim aquí reconsiderats, determinats i ferms. Votarem clar el camí cap a la República Catalana lliure, digna,
També és cert que fa uns dies aquí al costat, a Valls, a l'Alt Camp, ens va tocar cantar el Passi Bé. Per cert, senyors i senyores de la Guàrdia Civil que aneu buscant paperetes a Valls i a Constantí. On està la papereta? Que sigui un referent del sud d'Europa en coneixement i recerca. Hola a un país on l'ensenyament sigui la nostra millor inversió per oferir un futur millor als habitants. A un país que garanteixi un futur digne pel medi rural. Hola a una nova república que garanteixi i millori les pensions i el benestar de la nostra gent gran. Des de Tarragona, Àngel Soler, escriptora i pedagoga.
perquè el nostre futur l'hem de decidir les catalanes i els catalans. I us ho diu una dona que té 80 anys. Sé de què parlo. Ho faré per tot el que he viscut de veritat i pels que ja no hi són i van néixer. Que sàpiguen que no tenim por i que no ens faran callar. Encara fem un home més, perquè ens espera a l'escenari l'Eli Pinassa, que ens cantarà Dies de llum. Endavant, Eli Pinassa! Thank you.
dimarts, un dimecres, un dijous, una setmana rere l'altra. En aquests darrers anys, el país s'ha omplert de gent normal convertida en imprescindible. Les grans manifestacions, com la del passat dia 11, i els centenars i milers d'actes que se celebren arreu del país són el fruit de l'esforç de milers de persones ja han entrat la Guàrdia Civil. Deia que aquests actes són el fruit de l'esforç de milers de persones que contra qualsevol temporal no han parat d'empènyer fins a portar-nos fins aquí, a totes les voluntàries i els voluntaris i a tota la gent de la societat civil que ha posat el seu gra de sorra per fer possible el referèndum. Moltes gràcies! Doncs, en reconeixement a aquesta societat civil tan viva i tan mancaire, rebem a la presidenta de l'Associació de Municipis per la Independència, Neus Lloberes, al president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart, i al president de l'Assemblea Nacional Catalana, Jordi Sánchez. Amb tots vosaltres, la presidenta de l'AMI i alcaldessa de Vilanova i la Geltrú, Neus Lloberes. Amics, amigues, volia estar aquí amb vosaltres. També una salutació a tota la gent que no ha pogut entrar i també ens ha pogut acompanyar. Realment un espectacle veure que molts penseu d'acudir als actes. Bé, davant de vosaltres, avui em presento Neus Lloberes, una carregada. Bé, una més, ja veieu, una més. De fet, sabeu que fa pocs dies, a l'11 de setembre, vaig explicar en l'acte de l'11 de setembre, vaig dir certes coses sobre l'estat espanyol. Vaig parlar d'un retrocés democràtic, vaig parlar de que semblava que estéssim tirant enrere cap a l'època del franquisme. Doncs bé, crec que em vaig quedar molt curta, em vaig quedar molt curta. Perquè el que estem veient aquests dies supera tot allò que es podíem esperar. Bé, sabeu que en aquests moments tenim 712 alcaldes, que es diu aviat, 712 alcaldes que seran cridats a declarar per fer allò que és la seva obligació, que és escoltar la seva gent i fer tot el possible perquè puguin expressar-se a les urnes. Creieu que això és possible? Doncs sí, això és el que està passant al nostre país. I des d'aquí vull tornar a denunciar que estem en un entorn en el que no volem continuar estant. Per aquest motiu, des del món municipal, continuarem lluitant perquè la gent del nostre país, perquè els catalans i catalanes puguin exercir allò que ningú els hi pot prendre, que és expressar-se lliurement a les urnes. Ho farem, votarem. Sobre l'acte d'avui, jo voldria destacar un aspecte que crec que és importantíssim. Fa un moment hem vist 5 formacions polítiques molt diverses, que en molts aspectes pensem diferent, però que estem junts per lluitar per aquest nou país que volem. Un país amb uns valors que ara mateix no
trobem en el nostre entorn. Valors de democràcia, valors de llibertat. Volem treballar per un país millor, on es respectin els drets de les persones i on tothom pugui viure en dignitat. Els governants de l'estat espanyol han convertit la Constitució, com tots hem observat, en una espasa de Damocles que ens amenaça sense causa. Les lleis mai han de ser amenaces. Les lleis estan per garantir els drets dels ciutadans, per millorar la convivència. La nostra aposta des del primer dia ha estat el diàleg, però hem trobat totes les portes tancades. No volem més amenaces, volem la nostra llibertat. Voldria demanar a totes i tots que ara ho tenim molt a prop. D'aquí pocs dies tenim una oportunitat que molts fa molts anys no imaginàvem. Tenim l'oportunitat d'expressar-nos a les urnes. Hem estat molts anys per arribar aquí i ara no n'hi ha prou anar a votar. Els que sou aquí, a part d'anar vosaltres, heu d'aconseguir que el vostre entorn també s'animi. Hem d'aconseguir que el dia 1 d'octubre sigui un dia on massivament anem a votar. I per acabar, recordar, una gota d'aigua és insignificant. Moltes gotes d'aigua avançant juntes són imparables. La força d'un vot és limitada, però la de milers de vots ho poden canviar tot. Tenim la capacitat de canviar el rumb de la història. El dia 1 d'octubre ens veiem a les urnes. Gràcies. Una entitat amb més de 50 anys de lluita per la cultura, la identitat i la llibertat. El president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart. Bon vespre, Tarragona, i bon vespre, Països Catalans! I ho fem perquè hem abraçat una esperança. L'esperança d'un país que somiem millor. Que el somiem millor i per això no defallirem en lluitar-lo. Aquesta gent ens volen prohibir les idees, ens volen segrestar les urnes, ens volen empresonar perquè no exercim la democràcia. Però avui aquí a Tarragona diem ben clar que no ho aconseguiran, que no passarà. I mira, que ningú s'equivoqui, això va de democràcia. Darrere de cada amenaça, darrere de cada insult, darrere de cada querella, de cada menyspreu, refermem la nostra voluntat insuportable. Som un país de lluites compartides que s'ha deixat la fer per la democràcia i ho seguirem fent. A la democràcia hi ha tres coses més clares. Volen suspendre l'autonomia de Catalunya perquè no votem. El món ja comença a adonar-se que el que estem és lluitant davant d'un estat totalitari i demofòbic. I, sobretot, la darrera i la més important, això ja no l'atura ningú! Porta a un estat d'excepció i només el poder de la gent, nosaltres, el poble, podrem mantenir la democràcia a Catalunya. Ho repetim i ho repetirem tantes vegades com cal. Votar no ha sigut mai cap delicte.
I aquesta gent segueixen sense entendre absolutament res. I els seus tribunals fa massa temps que ja han renunciat a defensar els interessos dels catalans. I aquí avui diem prou. Volem tribunals que defensin el poble. Els tribunals són per defensar el poble, no per atacar el poble. Cada dia que passa en sabem més de l'estat que tenim al davant, però també sabem que ens queden 19 dies i que tenim l'1 d'octubre, que l'1 d'octubre serà aquell dia que durarà anys. Perquè mireu, hem començat per Terrassa, per Blanes, per Granollers, per Barcelona. Algú té algun dubte d'aquestes alçades que l'1 d'octubre a Catalunya votarem a tot arreu? Els catalans i les catalanes votarem, perquè ara el que estem fent és la revolució de les urnes, i estem fent la revolució de les urnes contra un cop d'estat de la por. Acabo amb moments més complicats, amb el soroll de sabres de fons. Aquest país ha avançat, i a fe de Déu que ha avançat molt i amb enemics molt poderosos. No en tinguem cap dubte. Seguirem dempeus fins al proper 1 d'octubre per fer la república que hem somiat, la república dels ciutadans lliures. No ens tinguem cap dubte. El futur és ara i guanyarem la democràcia. Visca els països catalans i visca Catalunya! Venim d'una extraordinària diada i, de fet, venen dies que caldrà una gran mobilització. La veritat és que mobilitzant-nos som imparables. Amb tots vosaltres, el president de l'Assemblea Nacional Catalana, Jordi Sánchez. Molt bon dia, la història de l'Assemblea, veig aquí davant de la presidenta Forcadell. La seva història és una història d'èxit. Tenim un nou èxit a afegir a no sé quina pàgina del rècord Guinness. Tot just estem fent el míting il·legal més important de la història d'aquest país. Alguns ens voldrien a la transició. Però hem de tenir molt clara una idea. És cert que molts de nosaltres tenim querelles. És cert que molts de nosaltres, i veig també el president Mas, tenim inhabilitacions, tenim sancions. No som nosaltres. Qui té un problema és en Mariano Rajoy. Qui té el problema que aquest país és imparable és el govern de l'Estat, que no
una que és molt més poderosa que totes les raons per estar emprenyats, que és la raó que ens ha de fer estar contents, que és que el proper 1 d'octubre votarem, i votarem de manera clara i inequívoca a tots els diputats del país. També a Barcelona, gràcies a la gent que també avui des de l'Ajuntament de Barcelona s'han compromès amb el referèndum democràtic del proper 1 d'octubre. Tenim un futur a les nostres mans. El tenim. I no vull que passem d'aquí pensant que aquest és un acte més. Aquest és un acte de campanya. I si és un acte de campanya és perquè tenim unes urnes que ens esperen i que les hem de guanyar, les hem d'emplenar de vots. Us ho vaig demanar la passada diada i us ho torno a demanar aquí. A tota la gent que estem aquí, la gent que queda fora i la gent que no ha pogut venir però que ens segueix. Sisplau, fem un gran esforç. Si cadascú de nosaltres ens comprometem a portar algú altre que no ho tenia previst a les urnes, el dia 1 d'octubre, a les 8 del vespre, l'onada de llibertat serà imparable. Tindrem un tsunami de llibertat i de democràcia que ni amb Rajoy, ni amb Pedro Sánchez, ni l'Albert Rivera podran evitar. Treballem tots. Tenim 15 dies. Posem vot tot el respecte. Tenim una oportunitat, la tenim ara. L'única gent indispensable en aquests moments, amb tots els respectes pel president i el vicepresident, ja no és el govern. Som nosaltres, la gent d'aquest país, i això és el que fa imparable aquest referèndum. I si no, que us preguntin els periodistes, que un ha dit alt i clar, que quan Catalunya vol sortir, Europa respectarà la voluntat democràtica d'aquest país. Amigues i amics, 15 dies de treballar a fons, a no perdre el somriure, a no caure en provocacions, no patir. I us ho dic sincerament, la gent que en aquests moments el Ministeri de l'Interior està reclutant com a voluntats de Catalunya, la gent que ja ha destacat en aquests moments de fora de Catalunya a diverses localitats del Terreny de Res. De debò, no són mala gent, són funcionaris de les ordres d'aquells que volen silenciar-nos. No caiguem en provocació. Nosaltres a la nostra, amb la paciència, amb el claver, amb el somriure, i a l'1 d'octubre a fer cua des de les 9 del matí per guanyar la llibertat. Visca Catalunya!
saps què omplim, Un moment, sisplau. Ara, el tècnic això no s'ha entès, però segur que hi ha veu i potser pots canviar molt bé. Perfecte, ara sí, em sembla que sí. Deia... Ja veieu que hem de superar una mena de dificultats, fins i tot algunes de so. I mira que tinc una veu una mica potent, diguem, però amb el micro ajuda. Deia bona nit Tarragona, bona nit Catalunya, bona nit a tots els que ompliu a passar aquesta Tàrraco Arena. Bona nit. Bona nit als milers de persones que s'han quedat a fora i que estan al carrer. Bona nit a tots aquells que ens segueixen a través de les xarxes i a través de tots els mecanismes possibles. Ara estic a punt de començar una frase que pot portar a sospitar que faré d'historiador. No en faré gaire, per això. Però durant molts anys hem recorregut el país assegurant que construiríem una majoria social, que es convertiria en una majoria també a les nostres institucions i que aleshores posaríem el futur del país en mans de la gent, en mans de tots els ciutadans i que ho faríem a través d'un referèndum. I això que hem dit durant tants anys, a fe de Déu que ho hem complert. En el nostre Parlament, en el nostre govern, en les nostres viles, pobles i ciutats, en els nostres ajuntaments, alcaldes i regidors, tots posats al servei d'aquest poble. I construint aquesta majoria, i per construir aquesta majoria, hem après que la nostra força està en el número, està en el fet d'assumir els reptes de forma massiva, de forma col·lectiva, omplint i desbordant carrers, places, pobles, ciutats, places com aquesta i també les urnes. Aquesta és la nostra força. I de fet, arribem en aquest moment segurament més forts del que molts s'haurien pensat i amb tota certesa molt més forts dels que molts voldrien. I arribem més forts com demostra el fet que davant de cada una de les amenaces que ens llencen responem cada vegada amb més fermesa. Quan es querellen o amenacen els nostres alcaldes o els nostres regidors, responem amb més alcaldes. I avui, aquest vespre, ja són més de 750 els alcaldes. Aproximadament uns 5.000. Doncs avui són més de 47.000. És aquesta fortalesa, és aquesta mobilització, és la mobilització de tots i cadascun de nosaltres. Allò que explica per què avui, per exemple, el president de la Comissió Europea ha dit que si a Catalunya es vota sí, hauran de reconèixer la nova
Sabem que no tot està fet, però sabem que tot el que queda per fer depèn de nosaltres i que sortim a votar massivament l'u d'octubre. Per votar que sí, és evident que em sobra i que no em falta pescar. Deixeu-me que us demani una cosa que té potser un punt original, que pot sonar una mica estranya, però que estic segur que vosaltres jutjareu bé i que m'entendreu millor d'allò que m'explico. I és que, com que el sí està molt mobilitzat, crec que és molt important que també contribuïm a mobilitzar el no d'aquest referèndum. Perquè si nosaltres contribuïm a mobilitzar també el no, això va de democràcia. I segon, que allò que separa el sí del no és molt important, però allò uneix el sí i el no és també importantíssim. És el dret de vot, és el vot democràtic, és la democràcia, és la dignitat de les persones. Si cada un de nosaltres està garant de la democràcia i de la dignitat de cada persona, si cada un de nosaltres és el primer defensor del dret de vot d'aquells que votaran diferent que nosaltres, aleshores tots aquells que probablement volen votar diferent de nosaltres, amb tota la legitimitat del món, per qui se sentiran més respectats, per qui se sentiran més estimats, de qui se sentiran més a prop, d'aquells que fem tot el que podem, d'aquells que fem tot el que cal perquè puguin votar, perquè puguin fer sentir la seva veu, o d'aquells que fan l'impossible per privar-nos de votar, d'aquells que fan l'impossible per no deixar-nos parlar. Estic convençut que ho sabem fer així i que ho sabrem fer així, aleshores farem terminat allò que alguna vegada he sentit en veu del mític Gabriel Rufián. Hemos nacido para ganar. De fet, ja hem guanyat, encara que ells encara no ho saben, i ara l'únic que ens queda és guanyar, guanyar i tornar a guanyar, guanyar sempre i guanyar guanyar la república. Guanyar la república i guanyar una Catalunya de llibertat, justícia i dignitat. És de les nostres mans. Estem al final de l'acte i al principi de tot. Ja et deixo. Ens queden 15 dies per donar el màxim, per donar-ho tot. No podem defallir. Ens posaran 1000 pals a les rodes. Ens amenaçaran, faran guerra bruta i davant de tota aquesta maquinària de l'Estat estem cadascun de nosaltres per fer que el sí arribi a cada racó del país. És el nostre compromís pels pròxims dies i estem segurs que guanyarem. I tant, que guanyarem.
el president al capdavant. Amb tots vosaltres, el molt honorable president Carles Puigdemont. Si m'ho permeteu, crec que avui és també especial que digui benvolguts querellats i querellades, benvolguts membres del Club dels Querellats, que avui tenen dues noves incorporacions, la Neus Lloberes i en Miquel Bosch, que ens acompanyen en representació del món municipal. Ens agrada molt haver arribat fins aquí. Fa molt de goig. És veritablement un honor, és una emoció immensa poder-vos veure a contrallum a tots vosaltres un dia com avui. Perquè fa molt de temps van dir que quan iniciàvem aquest camí d'aquesta legislatura els deien que havia d'anar de la post-autonomia a la preindependència, ens van dir que no recorreríem gaire tram. Van dir que no començaríem. Ens van dir, els vam dir que hi arribaríem units, i ens van dir no tindreu unitat, acabareu dividits, no sumareu, us entrebancareu. No havíem de tenir pressupostos, els vam tenir. No havíem d'arribar als 18 mesos, i ara alguns diuen que ja en donem massa. No havíem de fer la llei i l'hem feta. No havíem de posar, signar el decret de convocatòria i l'hem signat tots els membres del govern. Van dir que no ens seguiria ningú, que estàvem sols. Ja ho heu vist, la Secretaria d'Estat dels Estats Units, el senyor Juncker en menys de 24 hores s'han referit al referèndum d'independència de Catalunya. I això que estàvem sols, van dir, i fins fa unes poques hores encara deien que aquest acte no el faríem. I no només l'hem fet, sinó que per la gent que hi ha fora el podríem fer dues vegades. Dues vegades d'aquest acte, dues, tres, quatre, o les vegades que faci falta la pàgina web, i dues, tres o quatre vegades el que faci falta, i ja m'enteneu a què em refereixo. I ara, tota aquesta gent que ha dit que no podien fer tot això i que ho hem anat fent, encara ho diuen, potser amb la boca una mica més petita, que ara diuen, bueno, potser sí que ho faran, però no fa res. Però ens deien, ens diuen, el dia 1 d'octubre no votareu, no votareu. Què creieu que passarà el dia 1 d'octubre?
una mica de seny, no només que vegi el que avui està passant aquí, o que vegi el recorregut que hem fet i les dificultats que hem superat i les que superarem fins a arribar a l'octubre. Només una mica de seny. Després de tants anys, a menys de 20 dies, 16, 17, 18 dies del referèndum, algú creu, sincerament, que el 10 d'octubre no votarem? Però en quin país es pensen que som? Quina mena de gent es pensen que som els catalans? Potser no hi estan acostumats, però a Catalunya som demòcrates. A Catalunya no prohibim actes. A Catalunya no perseguim urnes ni perseguim paperetes. A Catalunya no tanquem pàgines web que demanen anar a votar. No amenacem els alcaldes que diuen que hem d'anar a votar. No intimidem els mitjans de comunicació que volen informar lliurement. I no alimentem la claveguera de l'Estat per perseguir rivals polítics. No ho fem. A Catalunya no tallem la llum, ni a les col·legis electorals ni a les llars vulnerables, perquè es talla la llum. I sabeu per què? Perquè quan hem de fer un país nou, no diem canviar de nom al país. No li volem canviar el nom a un país per fer el mateix que feia el país anterior. Per això no ens hi posaria, que no? No! Perquè a Catalunya viurem i deixarem viure. I això, el 10 d'octubre, quedarà ben clar. Digueu-los a tothom que tingui dubtes que el dia 1 d'octubre tindran una tria ben senzilla. Que no apostin pels qui ens volen deixar a les fosques. Que surtin al carrer, sortim al carrer. Agafem una papereta de les moltes que hi haurà a disposició, de les moltíssimes que hi haurà a disposició. I que deixin. Amb una mica de sort, fins i tot farem una mica de merchandising per sacar el referèndum i podrem subhastar les restes del material que ens haurà sobrat. Que no apostin pel que ens volen deixar les coses, que agafin una papereta i no només que votin, sinó que decideixin posar llum a una foscor que ja fa massa anys que dura. Fem-ho per nosaltres, fem-ho per els nostres